La Margarida Genera és prehistoriadora i arqueòloga, doctora en Filosofia i Lletres. Va fer el tercer cicle de Geologia del Quaternari a la Facultat de Ciències de la Universitat de Bordeus, graduada en Arts Aplicades a l'Escola Massana, mestra de l'Escola Normal de Barcelona, mestre d'ofici de ceramista, diplomada en Arqueologia Hispànica a la Universitat de Barcelona. Segur que em deixo un munt de coses. Va formar part del primer equip d'arqueòlegs territorials del Servei d'Arqueologia de la Generalitat de Catalunya. Des del juny de 1991 fou cap de la secció d'Inspecció Tècnica i Programació i a partir del febrer del 2005 estava responsable de la protecció legal del Servei d'Arqueologia i Paleontologia fins a la seva jubilació el 2014. Ella forma part de la Junta de l'Associació i us deixo enrere. Moltes gràcies. No em sembla que no cal, oi? Molt bé. Doncs molt bona tarda a tothom. Doncs la veritat és que avui se'm fa una mica estrany, no? Perquè hi ha molts amics, altres persones que suposo que venen interessades per conèixer el que pugui explicar, que de fet jo pretenia explicar tècniques de ceràmica, o sigui, per això he dit no, històrica no. Però la idea i el tema venia més marcat, establert, per una sèrie de problemes que de vegades tenim els ceramistes, que és demostrar que som cultura, que formem part de tot aquest patrimoni cultural, del patrimoni científic, i potser la idea era aquesta, de demostrar-ho, però de demostrar-ho no amb les obres d'art que s'estan fent en aquests moments, sinó que tota la història ha succeït això i que és imprescindible la ceràmica per la vida dels humans i que ens permet anar progressant. Per això vaig treure aquest títol, que era una eina científica imprescindible per conèixer la nostra història, també. Em perdonareu perquè ho he fet no veient gaire, o sigui, no és que vegés molt abans, però he tingut un problema ocular i he hagut de fer el PowerPoint amb totes les dificultats i de tant en tant me'n trobo alguna falta que queda molt malament, però no és que ho hagi fet així de pressa i corrent per no tenir interès, sinó que pot ser que se m'hagi colat, o sigui que m'excuso per si hi ha algun petit error. Aleshores, per aquí. Voldria començar dient que ceràmica, em sembla que ja no tinc... sí, a baix, gràcies. Sorgeix com una necessitat vital per als éssers humans, aportant beneficis en el seu desenvolupament. De fet, està establert des del punt de vista arqueològic, històric, que la ceràmica apareix, emergeix en el Neolític. Són les ceràmiques més antigues, sempre s'ha dit que era el Neolític. Però jo crec, malgrat ara ja s'està molt discutint i es van fent cada vegada més antigues, hi ha una peça que gairebé tothom, quan explica la història de la ceràmica, la treu, i ja que jo tinc una rèplica a casa, doncs l'he portat aquí, que és una petita Venus, una Venus trobada en el jaciment de Dolní Bestonice, a prop de Brno, o sigui, a l'antiga Txecoslovàquia, perquè mai em sé bé què és l'Eslovàquia i què és la Txèquia, o sigui, i hauria de saber-ho, evidentment, però què és aquesta? I realment es va trobar en un jaciment que devia ser interessantíssim, i la pena és que es van perdre moltes de les peces, que hi havia un nombre molt elevat d'objectes d'art moble prehistòric, paleolític, i que hi ha diverses Venus d'ivori, de fet són de guix, o sigui que aquestes, si les toquem massa,
pelen totes, no? Que n'havia deixat a les escoles i me les tornaven fetes un desastre. Però per veure que en el mateix lloc que hi ha d'ivori es va trobar aquesta, concretament, que era modelada amb fang, amb pols d'os i no sé fins i tot si d'ivori i cuita. Per tant, seria una petita mostra de ceràmica del Paleolític de fa uns 20-25.000 anys enrere. Avui pretenc també mostrar aquest recorregut històric-arqueològic de la ceràmica, de fet, sobretot de la prehistòria fins als romans. Els romans mereixerien una explicació molt més molt més àmplia, perquè en tan poquet temps no em donarà massa temps de poder parlar de tot. Aportar dades històrico-arqueològiques, despertar temes d'interès comú, discutir i debatre opinions, prendre alguns acords, a mi m'hauria agradat tenir més possibilitats, això ho farem més endavant, per poder fins i tot discutir temes de terminologia. La conferència de la Isabel, que és la conservadora del departament o l'apartat de ceràmica del Museu del Disseny, els seus orígens també era l'arqueologia, i em va agradar molt el seu començament, que deia: jo he passat d'un estudi de bocins, molts trossos de ceràmica, molts fragments, a passar a tenir grans col·leccions de peces senceres. És un canvi absolutament radical. De fet, jo era ceramista, vaig ser molt abans ceramista que arqueòloga, perquè vaig acabar l'any 68, em sembla, a l'Escola Massana. Per tant, fa moltíssims anys. El que passa és que dona arqueòloga era molt complicat, sobretot si volia tenir feina, i per això vaig haver de fer moltes coses per poder aconseguir les coses normals, els nivells normals, no sobre... Però, Déu-n'hi-do, però és que llavors vaig haver d'abandonar la ceràmica. Amb molta pena, però vaig abandonar-la de fabricar-la jo, de produir-la. Ara bé, no he deixat de practicar estudis de ceràmica, perquè sent arqueòleg has d'estudiar moltes restes de ceràmica i en aquest cas és una visió absolutament diferent, però és molt enriquidor conèixer les tècniques ceràmiques per poder estudiar, analitzar tots aquests temes que es van plantejant en el temps. De fet, la ceràmica, ja he dit que és una eina imprescindible, aquest estudi, però és que moltes vegades s'han parlat, una mica enrient-se'n, de que els arqueòlegs som cacharrólogos, això es diu en castellà, en català no sé ben bé com hi hauríem de dir, no? Perquè es dediquen sempre a la ceràmica. Això és mentida, hem d'estudiar la ceràmica com un element indicador d'una cronologia, però el que importa és el context i tot el que porta la ceràmica. Vist molt ràpid, partiria de dir que ceràmica és un objecte fet de fang cuit, o sigui, diferenciant-ho dels elements que són de fang o els objectes assecats al sol sense coure. De fet, és un indicador cronocultural, ens aporta dades de tipus cronocultural i socioeconòmic perquè la presència d'una ceràmica en un determinat lloc de vegades indica un comerç i amb l'estudi continuat de determinats territoris ens permet establir les xarxes de comercials, els contactes entre uns pobles i els altres i, a més, sovint tenim un tipus de ceràmica característics d'uns territoris molt determinats i, justament, la seva expansió ens marca com es va difonent totes aquestes cultures, tots aquests aspectes culturals. Bé, aquí hi havia uns quadres que ja segurament els he plantejat o els he posat en moltes altres ocasions, però que dient que
Una ceràmica ens aporta... Bé, me'n puc anar, oi? Una mica cap allà? Bé, no sortiré, però és igual, vull dir que tampoc. Doncs ens aporta una informació de caràcter tecnològic, és un indicador cronològic i, a més, ens permet marcar totes aquestes vies de comunicació. Bé, de fet, també està aquests quadres, que es veuen molt malament, doncs, suposo que allà baix no es deu veure absolutament res, doncs serveix per estructurar una mica què és el que pretenia dir de cada cultura. Per exemple, aquí tenim 3 peces, 3 grans contenidors trobats en el jaciment del Puig-roig, que després el veurem, i el que intentava explicar és que la forma, la decoració, un cop s'han fet anàlisis dels continguts d'aquests vasos, doncs podem saber per què servien, què hi havien posat. Però ens n'adonarem que la producció ceràmica és moltíssim més el resultat d'un procés, d'una idea que es va treballant per fer-la millor, amb menys material, més sostenible i que duri més temps. Per tant, fer ceràmica, objectes utilitaris, no és qualsevol cosa, és ja una gran reflexió i un gran procés. I jo crec que també hem de parlar, en aquest cas, de la creativitat i la recerca dels aspectes estètics. S'intenta que plàsticament aquests objectes siguin bonics, és a dir, una ceràmica creativa. Sobre el procés de la ceràmica, des del punt de vista tècnic, tenim algunes dades. Bàsicament hem de recórrer a l'arqueologia, però tenim algunes pintures d'Egipte que veiem, com aquest requadre que tenim a la dreta vostra, doncs veiem com s'està transportant unes peces, veiem com s'està fabricant en un torn. En l'altre requadre veiem molt malament, però potser ho veurem una mica millor en unes vistes que tenim o unes imatges que les presentaré després, que són pintures sobre fragments de ceràmica, corintis, i que es troben en el Museu del Louvre i el Museu de Berlín. Aleshores, allà veiem com estan extraient les argiles, veiem un torn, veiem forns, tenim algunes dades que ens aporten tota aquesta informació. Aquí ho veiem moltíssim millor. El que passa és que jo ho he vist en els museus, però costa moltíssim poder fer les fotografies perquè són molt petites i, a més, amb molt brill, o sigui, els brillos que no et deixen fotografia. I a l'esquerra tenim una reproducció d'uns torns funcionant d'una pintura de Pompeia. És a dir, que tenim algunes il·lustracions. I ja comencem, veig que ens vindrà alguna imatge fora de lloc, però començarem a mirar i a parlar, a comentar, que seria la paraula adequada, sobre les primeres ceràmiques que tenim en el Mediterrani occidental, que serien les ceràmiques cardials. A casa nostra es van trobar per primer cop en les coves a prop de Montserrat i durant molts anys es van conèixer aquestes ceràmiques com ceràmiques montserratines. De fet, jo trio expressament aquí parlar dels tipus ceràmics més emblemàtics del nostre territori, però recordant altres indrets, què és el que allà passava. Aquí tenim aquestes ceràmiques que són fetes, són modelades amb unes bases arrodonides
i tenen una superfície decorada, quan encara el fang és tendre, amb el perímetre d'una petxina del Cardium edule, i per això aquestes ceràmiques se solen dir ceràmica cardial, impresa cardial. El nom més genèric seria impresa perquè aquestes impressions poden ser fetes amb altres tipus d'objecte. Es poden fer moltes combinacions, moltes decoracions, i la veritat és que hi ha algunes peces de gran bellesa, fins al punt que aquestes que estan tan tremendament elaborades sembla que podrien ser objectes de culte. I faig una referència sobretot a la que trobem a mà esquerra, que és aquesta que està reproduint a base d'aquestes aplicacions impreses per la petxina, doncs sembla una persona orant, s'ha estat interpretant. I aquesta ceràmica, que per tant la podem trobar dintre d'un context, en un nivell, en un registre estratigràfic, ha permès, com a mínim, com a indicador, de datar un tipus de pintura rupestre prehistòrica, no paleolítica, no, postpaleolítica, que és el macro, o sigui, les ceràmiques que són del tipus llevantí, però se n'hi diuen macroesquemàtiques i es fan comparacions amb aquestes. Però a l'expansió d'aquests elements els trobem focalitzats sobretot a la part valenciana i a la part d'Alcoi, o sigui, tota aquesta zona tindrem. Per tant, d'aquestes ceràmiques cardials que trobem en la nostra zona, trobem altres variants i amb certs trets específics, característics del territori a la zona valenciana, a la Cova de l'Or, a la Cova de la Sarsa, etc. Més que això, no em vull estendre tant. Aquí tenim una altra ceràmica cardial i veuen que és una representació d'art llevantí, és a dir, que ens està permetent trobar maneres de paral·lelitzar per poder datar. Continuem tenint aquella que l'hem vista, la vas que he dit que era molt emblemàtic i molt singular. A Barcelona s'ha pogut veure amb una exposició que hi va haver en el Museu d'Història de la ciutat, després també en una exposició que va fer el Museu Arqueològic a Barcelona, quan l'exposició es deia Art primer, etc. Bé, aquí anem tenint, aquí veiem com això, però aquí tenim un quadre amb l'arc prehistòric, de paret, parietal, però amb fragments de ceràmica que ens estan permetent aquesta adscripció cronològica. Bé, aquestes ceràmiques es penjaven, això és el Museu Arqueològic de Madrid, però l'antic. O sigui, tinc un altre tipus de ceràmica, poden ser les llises, i tenim un altre lloc a Catalunya que ens permet també estudiar bé aquestes ceràmiques. Que aquestes ceràmiques no porten decoració normalment i són les que podríem dir de finals del Neolític. Quin jaciment és el que tenim fantàstic per poder estudiar tot això? Doncs bé, les mines de Can Tintorer a Gavà. Aquestes mines eren unes mines que es van explotar en època neolítica, que probablement aquests espais que es dedicaven a l'extracció de mineral i que comportaven un risc eren llocs de culte, i mostra d'això, que podria corroborar amb aquesta hipòtesi, doncs trobem que es va trobar aquesta Venus, que és la que dèiem la Venus de Gavà, amb aquests ulls que té enormes, sembla que és dona i que sembla que podria ser una dona embarassada, que porta uns elements decoratius en el vestimenta, porta uns collarets, porta una ornamentació, i que en alguns llocs aquestes mines van ser sellades per enterraments neolítics, que en aquesta època es posaven uns collarets que eren a base de la varicita, que és la pedra blavosa que es troba en aquestes mines, i que abans es creia que venia de molt lluny i que també ens serveix per parlar d'intercanvis amb la sal, amb petxines, amb altres indrets, etc.
Bé, no em vull allargar en tot això, però sí voldria fer notar el vas que tenim al costat, que és un vas típic d'una cultura ja de finals del Neolític, començaments dels metalls, que és la cultura dels millares i es troba localitzada al sud-est peninsular. Aquesta decoració a base d'ulls, del disc solar, la trobem representada en moltes altres ceràmiques. Jo, en la revista Terrar, vaig fer un estudi de tots aquests ulls que trobàvem. Però, per exemple, també surt en el vas campaniforme, que és eneolític calcolític, o sigui, l'edat del coure, que és aquest vas, es va trobar al centre, o sigui, i és l'emblema del Museu Arqueológico i Paleontológico Regional de Madrid. I aquí podem veure aquestes sanefes amb els ulls i amb aquestes ratlles, etc. És a dir, que un element decoratiu es va aplicant, però que són certes modes, certes comparacions i que ens permeten seguir a la traça de l'aplicació d'aquests elements decoratius. Però què diem tècnicament? Normalment les pastes són bastant bones, però el que sorprèn de vegades els prehistoriadors, els arqueòlegs, quan estem estudiant, veiem que moltes vegades a les peces, que sempre les trobem trencades, o sigui, no trobem les peces senceres, doncs veiem que la part interna està molt més cuidada que l'externa, de vegades. Per què? Doncs bé, mentre no coneixem els esmalts, no podem revestir la part interna, què s'utilitzava? Doncs normalment no solament un allisat, un polit, un espatulat, sinó una capa d'engalba gruixuda per poder evitar la impermeabilitat, o sigui, fer-la impermeable, perquè no se'ns n'anés els líquids. Per tant, he dit que fer una ceràmica amb ús utilitari no és qualsevol cosa, és al final d'un procés d'un llarg raonament cercant la peça millor per poder ser utilitzada per aquell motiu. Ja estem a l'època del bronze, hem parlat del calcolític, l'edat del coure, ara parlem del bronze. Això també és un fet constatat a base d'anàlisis. La veritat és que l'haver estat ceramista, al fer la tesi doctoral, vaig posar-me a estudiar, fer anàlisis de ceràmiques, o sigui, els anàlisis per saber els components de les pastes, saber les temperatures que s'havia arribat a l'hora de la seva cocció i es veia clarament que les cultures, els pobles, les poblacions que estaven relacionades i que practicaven la mineria i la metal·lúrgia, que evidentment tenen un domini més gran del foc, tenien unes ceràmiques de millor qualitat per temperatura i per pastes. Aquí tenim el vas campaniforme. El vas campaniforme, que també hi ha un article a Terrar sobre ell i que em volia portar un, però eren molt grossos, tenia uns vasos campaniformes i enormes que no era pogut portar un maleta, això. Aleshores, veuen la decoració, que de vegades és incisa, excisa, i s'hi fan incrustacions de pasta blanca perquè quedin més bonics. N'hi ha de diferents tipus, però aquest que tenim a l'esquerra, no, a la dreta seva, doncs ve ja de fa molts anys, hi ha un llibre que es diu La cultura del vaso campaniforme dels anys 20, del doctor Alberto Castillo, doncs que es va trobar a Benifallet. Benifallet és una cova, hi ha unes coves que són les coves de les Meravelles, en el pas de Barrufema, que és un paisatge extraordinari. Després passaré al paisatge del pas més al nord, que és el pas de l'Asa, és més allà on jo excavo, però aquest vas els hi ensenyo perquè ara em sembla que tinc la cova, que és la cova de les Meravelles. Doncs aquesta cova ja va ser estudiada pels pioners de l'arqueologia a casa nostra i que segurament que aquí hi havia un santuari, que moltes vegades tenim.
l'altre no recordo de quin lloc. Aquí veiem un mapa que estava en l'exposició, que primer va ser a Talavera de la Reina i després es va fer a Burgos, que és un mapa amb la dispersió del vas campaniforme i els diferents tipus, o sigui que és coure i bronze. Però ja anem veient que amb el pas del temps anem veient-ho tot molt més elaborat, més treballat. Aquí tenim vasos campaniformes que es troben en el Museu Arqueológico Nacional a Madrid. Veiem aquests vasos fantàstics, que aquests normalment formen part de xovars, és a dir, són objectes que acompanyen el difunt, després de tot un ritual, i ara torno a fer referència a un altre tipus de ceràmica que porta el nom de casa nostra, que és les ceràmiques d'Arbolí, se n'han dit. O sigui, en algun lloc surt ceràmiques d'Arbolí. Arbolí, no sé si ho coneixen, és un poblet petitonet del Priorat. Millor dit, va ser Priorat. Quan vaig fer el doctorat jo li vaig incloure perquè encara era Priorat. Ara és Baix Camp. Aleshores, veiem que les formacions geològiques tenim el Buntsandstein, que són aquestes capes de materials gresos roig, després hi ha els conglomerats i a baix hi ha les licorelles. Són molt freqüents en la zona del Priorat, les licorelles encaixades moltes vegades, són la base de minerals, però aquí hi ha una sèrie de coves que es van enumerar, les va descobrir les persones d'allà, perquè els nens jugaven en aquestes muntanyes, i són pobles de molt pocs habitants, i van començar a trobar restes arqueològiques en aquestes coves. I el doctor Vilaseca, que era un metge de Reus i d'història natural, doncs els van enumerant, els va posar de nom per les lletres de l'alfabet. Bé, sort que hi ha bastantes lletres de l'alfabet, però voldria remarcar sobretot que els nivells de vas campaniforme són, diguem-ne, els més abundants. Tenim la Serra de Prades, tota la zona minera de Bellmunt, Bellmunt ho tenim més cap allà, però ja entrem a Lleida, però és una zona que hi ha mines i van ser explotades en l'edat del bronze. Aquí és la cova com s'està excavant, la de l'Alzina, i és on van sortir molts vasos. A vegades trobem que la ceràmica ens conserva les marques de l'estora, que en diem, o sigui que és de fet sobre material de cistell, o sigui de cistelleria, i queda marcada a la base. I aquí, aquest vas, que jo no recordava que l'havia deixat inèdit i ara ja ho he publicat i també està, que és una nansa d'un vas campaniforme, i mirin quina bellesa amb aquests sols que tenen també per il·lustrar aquesta part. Després ja a finals de l'edat del bronze veurem que en determinats llocs hi ha les ceràmiques brunyides i amb retícula brunyida, però que això ja ho deixaré per un altre dia, perquè tampoc els vull avorrir, d'explicar tantes coses de tècniques. Però una altra tècnica molt diferent i que la trobem, per exemple, més al centre de la península, són les ceràmiques excises, i la decoració que tenen és a base que mentre el fang encara és tendre, a base de sanefes, i se'ls extreu la pasta, i de vegades se n'hi posa també pasta blanca per fer aquestes combinacions. En alguns dels jaciments hi ha gran abundància d'aquestes caixetes, que un dia farem un article sobre les caixetes aquestes de la cultura de les cogotes i que tinc pendent de fer per la revista, però fixin que encara no sabem exactament per què eren. Si eren per posar espècies, per posar sal, no se sap, però la seva difusió és molt determinada, vull dir que no ho trobem per tot arreu. Bé, al començaments del bronze mitjà i també d'una determinada zona, que és el nord-oest peninsular, tenim les ceràmiques de l'Argar, que també aquestes veurem que no són decorades, aquestes només són en formes carenades i brunyides. Com es van trobar? Doncs mirin, també els miners, o sigui, els enginyers de mines, que eren els enginyers, els germans Siret, treballant a la zona d'Almeria, van descobrir aquesta cultura, van fer uns llibres magnífics a base de dibuixos a tinta,
fantàstics, i per això també hi ha materials a Bèlgica, hi ha materials escampats per molts llocs. A Barcelona també tenim una col·lecció en el Museu Arqueològic d'aquí, i són vasos que són com copes, són vasos, com es diu això, calzes, tulipes, o sigui, i tant es troben en poblats, però sobretot es troben en els enterraments. Els enterraments que, a més de posar-los en una gran tina, són enterraments de prestigi, perquè ja trobem diademes d'or, que a vegades no és el fruit de metal·lúrgia, sinó és or martellejat. Bé, ja ens posem en el segle VIII abans del canvi d'era i trobem la presència d'altres pobles, de pobles que venen de la Mediterrània, i en concret aquí tenim els fenicis. Aquesta també és una vitrina del Museu Arqueológico Nacional, l'antic. Però jo voldria fer notar aquestes peces que són com una mena de gerres, però tenen la superfície brunyida amb engalba roig. Són ceràmiques d'engalba roig, hi ha lucernes, etc. Bé, doncs cada cop més trobem a Catalunya, a casa nostra, sobretot a la zona de l'Ebre, la presència d'aquesta gent, i que concretament en un dels jaciments que ara veurem aviat, doncs són ells els que donen un pas endavant. Bé, com estava parlant ja de pobles de la Mediterrània, passo dels fenicis, passo als grecs i també passo als cartaginesos. Bé, no podia estar fent una conferència sense recordar el jaciment que he dedicat 50 anys de la meva vida, que és el Puig-roig del Roget en el Mar Roig. Veuen un altre cop el Montsant allà darrere i a continuació la Serra de Prades. Amb totes les mines, el riu Siurana, que mai corre aigua, a més amb els embassaments del Montsant. Per mi aquests rius, Montsant, Siurana, són llocs culturals, perquè porta mines. Però aquest poblat, que veiem que és un poblat molt senzillet i que té una estructura urbanística, es crea, s'instal·la, precisament per la presència de gent de fora. I què és el que trobem com a novetat? Doncs el primer torn. O sigui, la ceràmica del Puig-roig, que pot haver-hi una quantitat de milers de fragments de ceràmica, però no es poden imaginar la quantitat de milers que hi ha, doncs de tant en tant et surt una ceràmica al torn i és fenícia. Què fan els indígenes? Doncs mirin, la copien, però la copien a mà, fan els engalbes rojos, o sigui, la modelen sense torn, la pinten de vermell i són imitacions. Però això és perquè els que han arribat primer marquen la moda i s'ho copien. I així doncs, hi ha més jaciments que s'han anat excavant posteriorment, el Puig-roig, aquestes gerres, si els dic que aquestes gerres han costat un mes de restauració cada una, perquè esclar, això és entremig de tots els fragments que et surten. Evidentment que excavem amb una metodologia que permet anar canviant, o sigui, anar sabent d'on treus les peces, però classificar i veure que realment és aquesta peça, tampoc saps quina forma et sortirà. Doncs és un mes cada una, o sigui que per això són tan cares les excavacions. Aquesta té uns forats aquí, que després no n'he pogut posar del Sant Miquel, que en tinc moltíssimes amb forats, les pintades, perquè els hi feien grapes de plom, com s'està fent ara encara, a les lanyes. O sigui que estan apedaçades. I en aquestes hi guardaven cereals, però en alguna hi vam trobar cervesa. S'està trobant que en aquesta època, 700 abans de Crist, el canvi d'era, doncs ens està sortint cervesa. Què són aquestes peces? Fixin-se que són per guardar cereals, vull dir, però perden el temps en fer decoració amb cordons, mirant que siguin regulars, etc. O sigui, però és que hi ha cops que fan unes sanefes precioses. O sigui que la creativitat ve. Aquesta, no sé què li ha passat, se m'ha transformat, no l'he tenyida, Doncs això són les cases d'aquest poblat que en un moment donat es va cremar, es van enfonsar les parets i una de les parets eren 8 filades. Era tubot. El tubot
no és ceràmica. O sigui, havia dit que havia de ser cuit, i el tubot aquí el trobem cuit, però perquè s'ha cuit amb l'escalfor de l'incendi. I a sota d'aquestes parets trobem la ceràmica, o sigui, que va caure. I de vegades trobem els prestatges amb tots els trossets de ceràmica i que cau tot. Evidentment, això és diguem-ne, la meravella d'una excavació ben feta, no? Poder determinar tot això i si hi ha pisos, etc. Bé, hi ha un jaciment molt proper al Puig-roig, que es troba més a la zona de Ginestar i que també els materials veuen que són molt semblants. Aquest és el Museu d'Història de Catalunya. He parlat de ceràmica, no hem parlat gaire de plats i olles, hem parlat més de contenidors i de vasos aquests que contenien líquids i amb engalbes, etc. Però són moltes vegades també els recipients de les cendres cineràries. Aquí ho tenim de bronze final, primera edat del ferro, o sigui, un ferro antic, que veuen que aquí hi ha dues urnes, que són urnes fetes a mà, amb tapadora, i a dintre moltes vegades també porten objectes ceràmics a l'interior. Bé, he dit que parlàvem de la gent que ens venia del Mediterrani, doncs també he volgut posar que no, per dir, doncs, és que els sarcòfags també són de ceràmica, també són sarcòfags de ceràmica perquè és de fang i cuit, que són més grec, o sigui que... Aquesta era per parlar una mica del dibuix, com hauria de ser el dibuix de les ceràmiques. Aquest és un dibuix dels antics, que a mi m'agraden molt més els dibuixos antics, que ja veuen que es reconstrueix una peça a partir d'un fragment i que hi ha tota una sèrie de normes per poder interpretar un dibuix. Realment, un dibuix ha d'estar molt ben fet perquè explica la tècnica amb la... Que li tapo? Molt bé. Aquesta era una peça que va trobar, em sembla que és la doctora Rafel, i que va estar molts anys inèdita, i la vaig posar en un llibre sobre els hiverns que vaig fer. Doncs és una peça bastant gran, pràcticament sencera, és una peça també singular. Fixin que hi ha una decoració amb incisions, hi ha uns engalbats, etc. També de fang es fan els tubs, les toveres per circular a l'aire i per utilitzar-la com a element per la metal·lúrgia. Bé, n'he posat dues, que després n'hi ha més, però bé, com ja tenim aquí una de còpia. I aquí un altre jaciment, que és que evidentment he triat els que excavo jo, no? Sí. Així també veuran els raons per les quals no he acabat fent ceràmica durant tots els últims anys de la meva vida. Aquí és el Pas de l'Asa, allà baix hi ha la central nuclear. El Sant Miquel és un poblat ibèric, però que no, perdó, justament el que dic que no és un establiment de militars que per mi, a part de tenir el control d'aquest pas de l'Ebre, doncs són els militars que també gestionen el mineral, el plom sobretot, o sigui la galena de la zona del Priorat, que està a pocs desenes de quilòmetres. Aquí dalt, també així van veient com es va descobrint les coses, no? Aquesta badia natural, pensin que aquests pobles fins als anys 60 no van tenir carreteres, o sigui que persones que viuen a 5 quilòmetres d'aquí, que és Garcia, doncs no havien pogut anar a Vinebre ni anaven perquè no hi havia carretera, o sigui, s'havia d'anar amb el burret, ja podria haver-ho passat bé, quedaria... No és d'arqueologia la conferència. Però jo quan hi vaig anar l'any 75, que estaven fent la central nuclear, ja havien començat a construir carreteres i tal. Quan estaven avançant i que estaven ja preparant eixamplant les carreteres per si hi havia algun problema amb la central nuclear, es va encarregar aquest Pas de l'Asa, que és una meravella. Jo deia que no hi tornaria mai més, però esclar, jo pensava que t'hi posis massa, a part que jo no tinc força com per pujar-m'hi tant, doncs imagina't que passés alguna desgràcia i llavors perquè no hi hagués una carretera prou ampla no podien evacuar. Però sí que vam demanar, que això sí que ho podies permetre, fer-ho, era que havien de fer els estudis de la carretera, que es van trobar moltes coses. Però aquest lloc concret, aquest,
Si es veuen fotos del començament del segle passat, es veu un lloc fantàstic perquè hi hagués un port fluvial. Aleshores es va convertir allò en un abocador enorme de neveres, de coses grans, no? I vam dir doncs, que encara que no quedava afectat de la part de baix, s'havia d'estudiar i veure què hi havia i que fessin un pont. Doncs saben què van trobar? Doncs bé, un port fluvial, sí, bastant antic, amb ceràmiques gregues de l'àrea d'influència d'Empúries. És a dir, que hi havia un comerç amb Empúries. O sigui, trossets de ceràmica. No, aquella és una ceràmica feta a mà, hi veu una tapadora, amb pasta bastant grollera, no és molt fina, però s'han molestat en aplicar un engalbe molt espès i brunyit, o sigui, ben brunyit i ben engalbat. Doncs veuen, o sigui, aquí anem veient que la ceràmica ens està dient moltes coses, o sigui, aquest comerç tan extraordinari. Aquest és el jaciment de Sant Miquel de Vinebre, on també he dedicat des de l'any 75 als meus esforços de vacances d'estiu. O sigui, no anava al Carib, anava a Vinebre i a aquests llocs. Bé, doncs aquestes eren, que les hauria d'haver passat al començament, ceràmiques, de les primeres ceràmiques que es troben en el Pròxim Orient i que es troben a Grècia. Bé, aquest és un altre jaciment que es troba als voltants de Casp i que és de l'època també del Puig-roig, però fixi's que de fang cuit es fan també fogons, o sigui, aquí són capfoguers per fer la carn, o sigui, per posar-ho a la cuina. O sigui, mirin si la ceràmica dona de si. Això és un raconet de Sant Miquel excavant, mirin com apareix la ceràmica, s'ha d'anar dibuixant, això ja ho parlaríem un altre dia. Què ens serveix tota aquesta ceràmica? Doncs ens il·lustra moltes històries, o sigui, per exemple, la música. Fixin-se que en aquests vasos, que aquest se n'hi deia el vas de la sardana, que ara s'està dient que més aviat potser és un casament, que hi ha una festa aquí amb els nuvis i els altres toquen els aulors i... Se'm sent, oi? Perquè jo això vaig... Doncs fixin-se que allà es veu la pintura i aquí es veu el dibuix de tota la representació de l'escena. Allà, que està de cap per avall, ja els he dit jo que no veia bé, és una terracota que toca la flauta, diguem-ne, al de baix. Allò és de la zona de Múrcia, del Cigarralejo. També és d'àrea valenciana. Doncs aquestes ceràmiques també tenen modes ja com tallers ben determinats, o sigui, la zona de Catalunya, la zona del País Valencià, la zona més del sud-oest, etc. Hi ha un treball molt bonic que crec que s'hauria de fer, que ja es parla de la iconografia i de les representacions en la ceràmica pintada, però fixa't que ells mateixos com es pinten els hiverns i que jo crec que fixant-hi bé veus bastant el traçat dels pinzells, això evidentment que es veu, però que també es podria fer un estudi de veure si les cares d'aquests personatges, perquè ells mateixos es representen, o sigui, es posen més amb uns ulls sempre així de perfil, això també ho veiem, que hi ha una sèrie de característiques que podríem delimitar molt més i afinar veient les pastes. No sé si és sort o desgràcia, però a mi em va tocar un dia amb un decomís que van dir que havien agafat tot de ceràmiques que eren robades, diguem-ne, i jo vaig trucar al Museu de València i només fent els actes aquests se'ls va derrumbar una peça. Però és clar, que era una peça maca, però és que era falsa. O sigui, fixeu-vos que per la cocció, per tot això, també és determinant per saber de quin lloc s'ha tret tot allò. Això és del museu d'aquestes imatges del Museu d'Alacant, aquell fragment és de la zona de Catalunya, fixeu-vos que hi ha un peixet a darrere allà, podria passar-ne moltíssimes, o sigui que les deixo per un altre dia. A Catalunya també tenim un forn emblemàtic, que és el forn de Fontscaldes, que també va ser excavat pels pioners de l'arqueologia i que d'allà provenen tota una sèrie de vasos que són característics, que és la ceràmica que se'n diu de Fontscaldes, tocant a Valls. Aleshores, aquell fragment de baix no és ibèric, allò és de la zona de la Meseta,
però es veu que allà és molt corrent trobar aquestes decoracions, que això ho trobem a Catalunya, evidentment, i a molts altres llocs, de les les circumferències concèntriques, però gairebé mai es veu la punta del compàs. Aquest fragment em vaig demanar que me'l deixessin fotografiar, que veieu que es veu molt bé, ja que m'has ensenyat, el foradet del compàs marcant. Les ceràmiques pintades de Sant Miquel totes estan reparades. N'hi ha que tenen com a 10 grapes de... Se'ls trencava, però les enganxaven totes. Estàvem aprofitant... Bé, doncs el forn. Molta ceràmica també serveix pels santuaris, com a llocs d'ofrena. Això és la Font Major, amb un dibuix de l'amic Francesc Riart, i la zona inundable. La Font Major és una cova que es troba just al naixement del riu Francolí, que és el riu que, diguem-ne, de la zona de Montblanc, que és a l'Espluga de Francolí, condueix, mena al costat de Tarragona. O sigui, és una via natural fantàstica. Doncs bé, aquí, en aquests moments, en aquesta zona, s'han trobat pintures ja del Paleolític. O sigui, va ser ocupada al llarg de molts anys i, per exemple, es va trobar d'època ibèrica tot aquest conjunt de peces petitones, que això n'hi diem fireta, però les miniatures normalment són com exvots. També en la zona de Valls, en un jaciment que està afectat per la carretera, doncs es va trobar aquesta màscara de fang que té cara de Cartagena. Aquesta l'he repetida i no serà per... Aquesta és la zona del Coi, mireu quin conjunt més preciós de terracota fet amb l'expressivitat pròpia de l'art popular d'època ibèrica i que és d'un santuari. I un collaret també trobat en una necròpolis de la zona de Guadalajara, que és de ceràmica i sempre tenia la mania d'anar-lo a fotografiar amb beneguets, amb dibuixos, també era una ofrena. Aquests dos cavallets són trobats en un jaciment de Batea i aquest el vam trobar a Sant Miquel de Vinebre, que se n'han trobat bastants. Aquesta peça està feta amb torn, aquesta base d'aquí és feta al torn, o sigui, amb l'ajut del torn. No està acabada de modelar amb això i després tota l'altra part està afegida i se li ha fet a base de xurro, se li ha fet els braços, el braç, i després està cuita a bastanta temperatura i està pintada, el vestidet està pintat amb pigment roig, com poden veure aquí. Que podria parlar molt de cada peça, però sobretot de les que hem fet. Bé, un tema que hauríem de tocar un dia amb aquestes conferències tècniques és l'aparició del torn, perquè si bé parlem del torn, del peu en època ibèrica, possiblement no era així el torn en època ibèrica. És a dir, que els torns així és molt estrany perquè no s'han trobat en bases i tal. I ara és un tema que també m'agradaria aprofundir per poder parlar amb propietat. Aleshores, ja entraríem en època dels romans, i hem vist que totes aquestes ceràmiques són elements que ens marquen quina cultura, però en època romana, doncs els romans quan venen a la península, deia fins al món romà, o sigui, al món romà estem al límit, que acabo, ja aviso, doncs sigilates avui no n'he portat cap de les còpies, n'he tut 4 fragments que són de fa 70 anys, no 70 no, però no em passo. No sé d'on te'ls vaig treure, me'ls he trobat, que són de veritat aquestes, és l'únic que porto de veritat. Doncs aquí aquest noi feia rèpliques a Tàrraco Viva, és l'Arnau, no me'n recordo com es diu, que van fer també un article a Terra. Hi ha moltes persones que fan rèpliques, els romans quan venen a la península amb les guerres es portaven la seva vaixella. Em va fer molta gràcia quan parlàvem de la guerra del Golf, que la vaig seguir molt per unes circumstàncies personals, que si em descuido m'enganxa allà a la guerra, clar, jo estava esfereïda, doncs parlaven que no sé si eren els italians, els anglesos, portaven les seves pastes, les seves coses, quan anaven allà al seu producte. Però és clar que els romans es portaven la seva vaixella. O sigui, a l'hora de la romanització porten una vaixella que són la dels vernissos negres, que és un pigment, evidentment còpia, és que només vaig dient,
Doncs aquí porto una vaixella d'aquesta. I quan ja s'instal·len i quan ja és la romanitat, aleshores hi ha un desenvolupament de vaixella que algunes d'elles es fan amb motlle, com aquest, i hi ha algunes variants. I aquestes són les ceràmiques sigillates, que hi ha aquesta variant i que se'n troba bastant a Tortosa, que és la ceràmica sigillata marmorata. Aquesta seria de la zona de la producció, és la del sud de les Gàl·lies. Aleshores, és un element indicador perfecte, o sigui, estem utilitzant la presència i que els hi podria anar explicant tota l'evolució d'aquestes ceràmiques. Jo ara ja aniré tancant, així dintre, aquí tenen les ceràmiques, aquestes còpies. Bé, no he posat de qui és, però són l'equip d'Empúries que molt amablement m'ha facilitat aquestes imatges perquè ara no es pot veure, que és del Forn d'Ermedàs, que és una infografia feta per Jordi Sagrera i que apareixerà publicat en el número de Terrat proper. Però per què? Per explicar que els romans, a l'hora de fabricar totes les seves ceràmiques, sobretot per comerciar, però també els elements de construcció, els totxos, les teules, tot això, calculen molt, hi ha uns càlculs amb aprofitar els forns, adequar-los a les necessitats, com aprofitar l'aigua, com aprofitar la terra, com aprofitar tot. És a dir, sostenible. Això és una teula que vaig trobar a la zona de Berrugat, a Tortosa, que porta la marca, perquè veuen que els fabricants, o sigui, els grecs també posaven la firma a l'hora de pintar, bé, són d'Ermedàs, i això és aquesta fascinació pels objectes bonics, pels objectes antics, pels records de viatges, és el que va crear la creació dels gabinets d'antiguitats. I aleshores porto aquí una vitrina amb antiguitats del Museu de Cerralbo, amb tot d'objectes antics, sobretot ceràmiques clàssiques, que es guardaven allà. Per tant, valors de la ceràmica. La ceràmica és una manifestació cultural que suposa innovació, tradició, patrimoni, és un valor econòmic perquè és una transacció, una mostra de prestigi, pot ser un element exòtic, un objecte de caràcter funerari, ritual, religiós. La seva praxis garanteix accions de restauració. Són molt importants els artesans de ceràmica perquè són els únics que permeten una restauració ben feta. Per tant, s'ha de, no dic de revalorització, no estic reivindicant, però és manifesto una convicció. La seva praxis, ja dic, és l'únic que garanteix aquesta bona praxis. Cal potenciar la figura de l'artesà, contribuir amb l'emergència de grans artistes i jo acabaria dient que també és una eina terapèutica perquè fer ceràmica i pedagògica, els nens han de saber-ne i sobretot per recordar el que és l'eina, la mà i el cervell, o sigui, la utilització de tot això. Tots aquests fets argumenten encara més la consideració que la ceràmica com a bé patrimonial que cal conèixer, fomentar, protegir com a llegat cultural i signe d'identitat dels pobles. Moltes gràcies i aquí és el paisatge de l'Ebre, que és el que em reconfortava per excavar. Bé, com habitualment em falla, però avui he tingut ajuts magnífics en la infraestructura i amb la tecnologia i amb tot això, doncs jo normalment porto coses. I com estava acostumada a fer classes a la UNED, però amb objectes, jo sempre vaig amb els meus objectes, que és la mateixa. Aleshores, jo aquí he portat la Venus, la Venus de Dolny Bastonice, que podria ser un primer testimoniatge de ceràmica, un dels primers, És que ho heu de fer tan per sobre, tot, tan per sobre, que fins i tot m'agafava vertigen perquè deia, ostres, volo tant i tan de pressa que potser... Aleshores, he portat una ceràmica de Macedònia, o
o sigui, de Neanicomedeia, que seria 4.500 anys abans de la nostra era, que és una figureta, una terracota. Després una altra, també del centre d'Europa, i és que podem anar veient que tenen aquests trets, o sigui, de la manera que hi ha les incisions i la pasta blanca, i fixeu que són terracotes que devien ser elements de santuari. He portat aquest vas campaniforme, fixeu que és un plat del centre que ja els he explicat que era de l'emblema que l'ha agafat de logo del Museu Marc, però unes altres peces molt interessants. He portat un vas de Tera. Tera és la illa de Santorini. Santorini saben que té un volcà, i aquest volcà va entrar en erupció, però tenia més previsió de les que podem pensar. La gent d'Acroteri, sembla que es diu, no els van agafar a dintre. O sigui, es conserva un poblat de l'edat del bronze, però que no hi ha com Pompeia, que els van agafar, sinó ells no se sap si van acabar també morts, vosaltres ho sabreu més que jo, segurament. Com? Es van escapar. Potser van morir en el mar en un maremoto d'aquests, però que no s'ha trobat. Però, esclar, hi ha les cases a l'interior. Aleshores, aquesta és una ceràmica de 1500, pintada. Fixeu-vos que, sobretot, he parlat més d'incisions, embrunyides, aquesta és pintada, però una altra peça també molt interessant, que seria... Sí, ja ho sé, ja, però és que ja no sé. Aleshores, ja m'estic aquí animant, doncs he portat el disc de Festos, que va ser trobat al Palau de Festos, prop de... a Creta, la Hiatríada, però és igual, al costat, i que podria ser, és considerat, no podria ser, està escrit amb impressions, o sigui, amb signes, i que a vegades s'ha dit que podia ser com el predecessor de la impremta. És 1500 abans de crisi, és de la mida natural i tot. I aleshores aquí podem veure una sèrie d'escrits que en algun lloc jo havia llegit que podia ser una cançó, un poema, no sé, vosaltres que sou de grec... No, diuen que són invents. O són invents. És que és professor de grec. Què? Així. Que els signes no es poden identificar... Bueno, però que, fixeu-vos, és una rèplica bastant exacta, perquè com és de fang cuit, no, és que jo he portat fang cuit, sempre. Aleshores, també he portat ja ceràmiques ibèrica, un prototipus d'alcàlatos, el barret de copa alta, pintat amb aquestes decoracions de bandes paral·leles, de cercles concèntrics, hi ha una sèrie de decoracions que se'ns escapa encara la funció que podia tenir aquest tipus de vas, i ja porto peces tret d'aquest cremador de perfums que, per exemple, al costat de l'estació de Camarles, i això també ho puc deixar, de Camarles, doncs va sortir un conjunt que no se sap si era un lloc que s'estava intentant comerciar per la zona de l'Ebre, doncs vasos d'aquests, cremadors de perfums. Aquí veuen el foradet, aquí es pot posar i una còpia. I l'altre eren objectes romans, menys aquest, que també és una mostra de ceràmica pintada amb pigment, per mi no són vernís, són pigments, també una mica esgrafiada, perquè fixeu-vos que també hi ha el tipus d'esgrafiat, o sigui, és mixta, és una sèrie d'això, i són d'origen grec. Ja no entro en més detalls. I aquí, tot l'altre romà. Si algú vol preguntar alguna cosa, jo no he començat donant les gràcies, que normalment ja dono les gràcies per ser aquí. També he portat uns instruments i uns objectes també que ho volia penjar, però hem pensat que podia ser perillós, que si cau aquí. Doncs també els he posat. Com veuen, és ceràmica cuita, o sigui, fang cuit. En un congrés de restauració
que parlaven, no sé, i d'aplicació i de no sé què, jo vaig dir, com era de ceràmic, que les rajoles que vau treure, dic, feien croc, croc, o ting-ting, i vaig dir per saber la cocció, quin grau de cocció pel so de les peces. Bé, doncs, cada vegada, per sort, podem fer més anàlisis i saber les tècniques, i per això jo deia, sí que és històrica, però també és tècnica, perquè no hi ha hagut temps d'anar explicant més detalls del procés tècnic, però que el que pretenia era explicar la tècnica al llarg del temps. Moltes gràcies, si algú vol preguntar, encantada, i si no, ja dic, agraeixo molt la seva presència, perquè si no venen, doncs és com si, no d'allò, però que no té interès les persones d'aquest tema, no? Però que sí, que veig que ha tingut molt interès. Moltes gràcies. No cal.